Uns 50 agents de la Guàrdia Urbana patrullen al Parc Natural de Collserola durant l'estiu. En els seus itineraris comproven que els cadenats dels camins es puguin obrir i així facilitin l'accés en cas d'emergència. I és que una actuació ràpida és cabdal perquè un incendi no vagi a més. A finals de juliol se'n va originar un als voltants de Cal Notari i tot i deixar el llum de la muntanya amb aquest aspecte desolador, van poder frenar-lo. La tasca que vam fer aquí és avisar amb els veïns d'aquest grup de cases, treure'ls d'aquí perquè abandonessin la zona i mentre els bombers van estar treballant, nosaltres vam estar regulant el trànsit impedint l'accés de la gent tant per la carretera com per camins forestals en aquesta zona. No? La propera parada és una de les 7 torres de Guaita que hi ha dins el terme municipal de Barcelona. La coordinació entre la policia i els vigilants és vital per a una reacció immediata. Tenim una emissora al cotxe de la forestal que és la mateixa que tenen les torres. Llavors, quan les torres comenten que hi ha una cuina de fum, nosaltres ja estem assabentats, ja diu més o menys per on és, ja anem cap al lloc. I una tanca més, aquesta per revisar un hidrant i pujar fins a la bassa per comprovar que el nivell d'aigua sigui l'adequat. Això vol dir que el sistema automàtic funciona. Més enllà de la prevenció d'incendis, la Guàrdia Urbana també controla possibles ocupacions de cases, conreus d'horts il·legals i que els veïns més aïllats no pateixin inseguretats. En aquest cas, però, el Santiago diu que el que més el preocupa són els porcs senglars. Se te comen todo lo que sea, como son omnívoros. Les patrulles forestals estan formades per agents dels districtes contigus al Parc Natural de Collserola, és a dir, Sarrià, Horta i Nou Barris, perquè així tots ells coneguin bé el terreny. Que vaya bien. Vale, vamos a pasar para aquí.